portem avui a consideració d'aquest ple és l'aprovació inicial de la modificació de l'Ordenança Municipal de Residus. Concretament, és una modificació molt petita, molt puntual, és la modificació del seu article 68, el que recull precisament les sancions en matèria de gestió de residus. El que avui portem a consideració d'aquest plenari, que és aquesta modificació, sí que vull deixar clar que és una acció més de totes les que hem planificat, juntament amb els tècnics del Consorci Sigma, per intentar revertir la situació que abans ha començat a descriure l'alcalde. Saben que l'última modificació d'aquestes ordenances data de l'any 2005 i pensem que ha arribat el moment d'actualitzar aquest apartat de sancions, sobretot amb un objectiu molt clar, que és actuar amb una major contundència contra aquests comportaments incívics que deterioren i embruten la nostra ciutat i que cap de nosaltres vol ni pels seus carrers ni pels seus barris. Per tant, nosaltres estem determinats, aquest equip de govern està determinat, sabem que també és la voluntat de molts veïns i veïnes que ja fa molt de temps que estan gestionant de manera responsable i cada vegada més els seus residus, els residus que generen. A més, hi ha un compromís evident que hem d'anar constatant any rere any, però que hem de fer una aposta clara perquè no només sigui o no només fem èmfasi en la gestió d'aquests residus, sinó que treballem intensament per disminuir la generació d'aquests residus, ja en un origen. Però sí que ens sembla que aquestes ordenances en aquest apartat de sancions havien quedat desfassades. També mirem de reull les polítiques que en aquest sentit estan desplegant municipis de les comarques gironines, municipis d'arreu del territori català, i també van una mica en aquesta línia. Una vegada estem dotant els serveis necessaris perquè la gent pugui fer una bona gestió dels residus que genera, entenem que no hi ha motiu perquè trobem la quantitat d'abocaments, de voluminosos, de trastos, d'andròmines que trobem als carrers de la nostra ciutat. Només vull recordar-los que si fem una mica de recordatori d'alguns serveis que tenim, disposem molt a prop de la deixalleria comarcal de la Garrotxa, que és un equipament obert a tota la població. També tenim les deixalleries mòbils, unes deixalleries de proximitat que fan parada a tots els barris de la nostra ciutat, que ens acostem a tots els barris perquè la gestió d'aquests residus sigui més còmoda pels veïns i per les veïnes. I també tenim un servei de recollida de voluminosos que l'únic que demana és que els veïns i les veïnes puguin fer una trucada, ja sigui a l'OH o sigui al Sigma, per concertar un dia i hora per baixar aquests trastos, aquests voluminosos, aquest electrodomèstic que necessiten canviar i que no tenen capacitat o manera de poder-lo traslladar fins a la deixalleria. Vull recordar també que cap d'aquests serveis, absolutament cap d'aquests serveis que m'he esmentat, té cap cost extra pels veïns i les veïnes que el vulguin utilitzar. Aleshores, en aquest escenari, pensem que havia arribat el moment precisament de fer un pas endavant, de fer aquest enduriment, i com els deia, avui sí que portem aprovació aquesta modificació de les ordenances, però no és una actuació que quedi aïllada, sinó que s'emmarca en un projecte molt més ampli i molt més global. Per exemple, des de fa temps, i vostès ho saben, hi ha el compromís d'aquest Ajuntament i del Consorci Sigma per fer una tasca important a nivell educatiu, amb recursos educatius i veïnals, per intentar millorar temes tan importants com pot ser la recollida selectiva dels residus. No? Així mateix els confirmo que, coincidint amb l'aprovació definitiva d'aquesta modificació d'ordenança, que avui portem aprovació inicial, si s'escau, doncs el que farem és una campanya informativa que ja han començat a preparar perquè estigui a punt quan hi hagi l'aprovació definitiva d'aquesta modificació de les ordenances, una campanya informativa amb dos objectius molt clars. Un, informar a tota la població i a tota la ciutadania d'aquests canvis de l'ordenança, aquestes modificacions que avui impulsem. I, per altra banda, també una nova crida a tenir cura de la nostra ciutat, aquesta responsabilitat compartida també en tenir cura dels nostres carrers, dels nostres barris, perquè em sembla que som molts els que coincidim a que ens mereixem una ciutat neta, endreçada i ordenada. També, i no vull eludir cap responsabilitat de la que tenim nosaltres, jo com a responsable polític d'aquesta àrea, i també els hi puc assegurar a tots els tècnics que treballen molt intensament per millorar tot el que és la gestió de residus que es produeix a la nostra ciutat, és la nostra obligació, i així ho fem, revisar els serveis que prestem a la ciutadania, perquè tenim l'obligació, creiem, de millorar-los, d'estar sempre en una constant millora per oferir cada dia un servei més adequat a les necessitats. En aquest sentit, sí que els hi puc dir que
està en constant revisió tot el que són les rutes de recollida de residus, per exemple, les quals hem pogut optimitzar i millorar en alguns casos, tot i que no és gens senzill, o, per exemple, sí que hem pogut impulsar una millora ja durant les últimes setmanes, que hem pogut optimitzar encara més el servei de recollida de voluminosos i d'andròmines, que hem passat de 30 recollides programades setmanals a 45. Per tant, cada setmana ara som capaços de fer 15 recollides més programades de voluminosos, de trastos, d'andròmines, cosa que el que pensem és que fa o el que aconseguim donar és un millor servei i reduir el temps d'espera. També és important per nosaltres, i en aquest sentit també impulsarem millores durant aquesta tardor, en el control i la vigilància dels punts de contenidors. Per nosaltres és important, és vital que un cop aprovada aquesta modificació siguem capaços de controlar i vigilar millor del que fem a dia d'avui aquestes àrees de contenidors. En aquest sentit, tindrem el suport de la incorporació de 4 agents cívics a partir de la tardor, si tot va bé, que ens ajudaran amb aquestes tasques i d'altres, però sí que per nosaltres serà una prioritat que s'encarreguin no només de la vigilància, de la inspecció, del control, sinó que també al mateix temps ens ajudin a seguir fent aquesta feina de conscienciació que alguns de vostès també ens han demanat diverses vegades. A més, fa una setmana es van formalitzar també els cossos de seguretat, la sol·licitud per poder explorar quin és el recorregut que tindria la instal·lació de sistemes de videovigilància, sobretot en aquells punts més conflictius de la ciutat, de les àrees de contenidors, on de manera periòdica trobem més abocaments descontrolats, poder també tenir el suport d'aquests sistemes de videovigilància perquè poguéssim millorar, no? I d'aquesta manera evitar que es produeixin abocaments tan lamentables com els que veiem encara a dia d'avui. I finalment, retornant al que realment ens ocupa avui, que és l'aprovació d'aquesta modificació inicial de l'ordenança, sobretot en l'apartat de sancions, on poden comprovar, si s'han pogut repassar la documentació, que és una modificació important, és un canvi important de les sancions. Per exemple, i per posar sobre la taula segurament la més destacada en quant a l'import, i ara que parlàvem de voluminosos, l'abandonament d'andròmines, de voluminosos, de trastos a la via pública a dia d'avui està tipificat amb una multa de 150 euros i aquesta, la nostra proposta, la passaria a 600. És a dir, nosaltres pensem, repeteixo, que una vegada tenim un servei gratuït com el que tenim, que està funcionant, que quan els veïns i les veïnes l'utilitza, funciona bé, amb les millores que pot tenir, evidentment, però que funciona i està a la seva disposició. Només fa falta que concertin un dia i una hora perquè els hi puguem recollir aquests voluminosos. Ens sembla que les persones que decideixen de manera negligent deixar o abandonar aquests trastos a la via pública volen eludir la responsabilitat que tenim tots i totes de mantenir una ciutat que no es degradi, que faci goig, que ens agradi passejar-hi, que sigui neta, ordenada, com totes i tots volem. Així doncs, portaríem a consideració, si ho creu l'alcalde, la modificació d'aquesta ordenança. Moltes gràcies, senyor Sellabona. Per part del grup de la CUP, qui intervindrà? Senyor Riera, té la paraula. Bé, avui veiem una petita modificació, com molt bé deia el senyor Sellabona. En aquest cas és una modificació molt petita de l'ordenança que fa qüestió incrementar les sancions. Per nosaltres això també demostra, en certa mesura, la incapacitat total de la campanya de l'adhesiu, així no. O sigui, no, amb això no n'hem fet prou. Perquè el dia a dia, doncs, com molt bé dèiem, cada cop hi ha més antimaris, hi ha més trastos a la via pública. El treballador de Sigma que va amb el camió, que ens creuem molts dies a hores intempestives, us asseguro que va de cul. No és que ell no faci bé la feina, no és aquest el cas. És que una part de la ciutadania no ho fa com pertoca. Això és una. El fet de que al llarg del temps haguem tingut unes quantitats irrisòries pel que fa a campanyes, tampoc hi ha ajudat. Per tant, també ens alegrem en aquest cas quan el propi regidor avui ens ha anunciat que hi haurà campanyes de sensibilització i de recollida. És molt bona notícia que hi hagin campanyes de sensibilització. La sensibilització és el primer pas per esmenar aquests mals usos. I, per tant, doncs, hauríem d'acabar eliminant aquesta praxi que vam veure, doncs, fer una modificació de crèdit, de treure diners d'aquí per avançar. Això ho hem vist en aquest propi plenari. I alhora,
constatar que aquí hi ha un problema de fons. Hi ha un problema de fons molt greu, que n'hem parlat moltes vegades, és un problema de model. El model que té aquesta ciutat ha de canviar. El model de les deixalles, de la neteja, de tot en general, ha de canviar. Perquè anem tard, anem molt i molt tard. En aquest sentit, hi ha hagut una prova pilot, en aquest cas, aquesta prova pilot, nosaltres creiem que ja no només no haurien de fer proves pilot, sinó que haurien de començar a aplicar ja conceptes de recollida selectiva que vagin de forma directa. Bàsicament perquè la resta de la comarca ho tenen clar, Olot no ho té clar. I no ho té clar perquè no sé, jo crec que estem esperant a la planta de triatge. Aquesta és la meva intuïció, potser m'equivoco. Però per nosaltres el que sí que tenim molt clar és que un model molt vàlid és el porta-a-porta, és el model més vàlid que hi ha. El model porta-a-porta, en aquest sentit, permetria no haver de fer una cosa tan horripilant com és posar videovigilància en contenidors. Amb la porta-a-porta no hi ha videovigilància necessària, perquè el comportament ja està controlat humanament i a partir d'un gestor, a partir de l'agent cívic, que deia l'Aniol, que ara tindrem 4 agents cívics, aquests 4 agents cívics poden anar casa per casa, allà on no es fan bé les coses, a sensibilitzar, a explicar i a fer-ho. Per nosaltres, el porta-a-porta és bàsic. La seva eficiència ha quedat demostrada amb les proves pilots del propi Consell Comarcal i amb qualsevol informe de qualsevol agència referent a aquest tema que hem vist arreu del món. És on hi ha el millor resultat, com a tal. El fet de no haver aprofitat això, o sigui, les eines les tenim, però no les utilitzem. Jo he vist que al barri vell cada dia hi ha porta-a-porta, a casa meu. Porta-a-porta no selectiu. Si vull reciclo, si no, no reciclo. Per tant, això és un error. Al barri vell podíem haver aplicat un porta-a-porta durant mesos i mesos i mesos. Ho hem demanat i no s'ha fet. L'altre canvi substancial per nosaltres és un canvi de model pel que fa al cobrament. El cobrament tipificat no pot anar per la façana o per la quantitat de metres que hi ha allà. El cobrament tipificat ha de ser per dos motius. Hi ha dos barems. Una, el volum, qui més genera més paga, i l'altra, la qualitat d'aquest volum que ha generat. No és el mateix generar X escombraries molt ben separades, molt ben treballades, i per tant, amb un resultat de reutilització i de reaprofitament molt interessant, que no pas haver-ho separat, però malament. I a veure, sí que tenim la ciutat bruta. És una ciutat molt bruta. Vull dir, ho hem vist aquests dies hem vist moltes fotos a les xarxes socials i és preocupant. L'estat de deixadesa que hi ha als nostres carrers, més enllà dels grans volums, hi ha un estat de deixadesa que provoca vergonya. Provoca vergonya. Vull dir, en un mes on tenim un punt de turisme important de la resta del país, passegen pels carrers de la nostra ciutat i troben els carrers plens de merdes de gossos, plens de brutícia i d'una deixadesa realment horripilant. I hem vist moltes fotos aquests dies a les xarxes socials. No les ha fet la CUP ni les ha penjat la CUP. Vull dir, hi ha molta més gent a aquesta ciutat a part de la CUP. I en aquest cas, bueno, és que hem arribat a veure una tortuga al mig d'una font, en una plaça pública d'aquesta ciutat, ple de plàstics, de gelats, de menjars i tot. Vull dir, jo, sincerament, el fet d'incrementar sancions amb els agents cívics, benvingut sigui, però és que no n'hi ha prou. Això no va de pagar més. Això va d'un canvi de model total absolut. I amb això hem de ser conseqüents. I això ja no hi ha temps de proves pilots. Apliquem-ho ja d'una vegada. O sigui, sí, s'està executant la planta de triatge. Hem d'esperar la planta de triatge per separar bé d'una vegada. El 2020. Hòstia, nois, a mi em sap molt de greu. Perquè en les campanyes de sensibilització i d'educació, si no es van acompanyades d'una recollida selectiva exhaustiva, no funcionaran tampoc. No seran suficientment eficients. I sincerament, és que reciclar ja no és una opció. No hi ha més opció. Només es pot reciclar, només es pot reduir i només es pot reutilitzar. Això és bàsic fonamental. I parlant de mirar amb altres poblacions, doncs, per exemple, jo em miro molt, aprecio molt de carinyo, aconsello a l'equip de govern que també s'ho mirin. Aquesta setmana hem vist com a Navarcles ha municipalitzat el servei de neteja dels carrers. Això també és una altra eina de control que no passa per càmeres i no passa per control social, sinó que passa per gestió col·lectiva.
per entre tots i totes fer-nos responsables de la nostra merda i de la gestió d'això. Per tant, menys planificar i més executar. Benvinguda sigui aquest canvi d'ordenança municipal, però és petita, curta i austera. Nosaltres ens abstenim. Molt bé, senyor Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. En tot cas, benvinguda sigui aquesta proposta en el plenari d'avui. Justament arriba tard, però arriba i sabem que arriba. En tot cas, ho votarem a favor, no pugui ser d'altra manera, però també volia fer algunes aportacions importants. I potser, en tot cas, si no ens posem d'acord amb el regidor, ens podríem escriure, com que és una aprovació inicial, en forma de delegacions. Això hi ha alguna cosa que funciona ja en diferents municipis, que és que la gent que porta molt de material voluminós a la deixalleria, que ens estalvia, lògicament, un cost de camió que ha d'anar a buscar a la casa seva, doncs llavors té una rebaixa a la taxa de deixall. Es pot estudiar quina pot ser, però que és interessant, perquè així, quan fem pedagogia, el sentit que la gent participi, col·labori, vagi a portar els seus voluminosos directament a la deixalleria i automàticament té una reducció a la taxa de deixalles durant l'any. Bé, això és una cosa que sembla interessant, que funciona amb alguns municipis i que a la vegada fa molta por. En aquests moments nosaltres estem generant gairebé un 1,1 kg de residus per cada habitant a la ciutat d'Olot. No? I d'aquest 1,1 kg normalment estem a 700, se'n van a l'abocador de Belda i 400 reciclen. No? A mesura del temps cap aquí han anat millorant i ara estem entre 600 que van a Belda i 500 que reciclen. Per tant, anem per bon camí, però hem de millorar molt més. I aquesta ordenança que avui portem a aprovació inicial i després l'executem, és dir, controlem i posem multes, que és el que ens arriba a la gent. La multa és sancionadora, evidentment, però també és pedagògica, perquè quan tu te saltes un radar que vas més de 40 al centre d'un municipi, la propera vegada ja tens en compte que no aniràs a aquesta velocitat, no? Per tant, ja faràs bondat. Aquí és igual, si realment hi ha gent que fa malament, però li posa una sanció, segurament que la propera vegada doncs, ja intentarà les coses ben fetes, perquè és el que hem de fer, entre tots, no? Per tant, aquí seria una aportació seria aquesta. Nosaltres, el que deia el regidor de la CUP, no estem d'acord en el porta a porta, no hi estem d'acord, no estem d'acord en el sistema de contenidors tancats, estem d'acord en el sistema actual, millorant-lo amb sancions, fent pedagogia, fent més campanyes, sensibilització, amb la campanya. Estem d'acord també amb la planta de triatge i, lògicament, aquí també aprofitem per demanar al Consell Comarcal que acceleri la seva execució, una vegada, però no estem d'acord, com els deia, amb el porta a porta. Per què? Perquè bueno, som un país llatí, som un país europeu, d'Alemanya i Dinamarca, que ja sempre la gent funciona en aquests sistemes, però aquí ens costa molt això. Aquesta setmana mateix ha sortit a la premsa, hi ha un municipi, la comarca de la Garrotxa, fa el porta a porta i els alcaldes de l'entorn de Besalú doncs, es queixen que han augmentat molt els residus en els seus contenidors, perquè la gent fa el residu no el deixa al porta a porta, sinó que el porta en el contenidor del poble veí. Aquí també ens passa amb això, això en té un turisme d'escombraries, aquí a vegades tenim contenidors al Pla de Dalt o les planotes que estan molt plens de deixalles que venen de Ridaura, venen de la Vall d'en Bas o venen d'altres municipis. Per tant, un tema que també s'ha d'estudiar i també s'ha de posar, lògicament, aquí també multes a qui fa les coses mal. No? Per tant, doncs, benvinguda sigui aquesta ordenança i votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Guix. Per part del grup d'Esquerra, qui intervindrà? Sí, senyor alcalde, intervindré jo. Tinc segurament la càmera congelada. Però la sentim perfectament. Sí, vale, perfecte. Paro el vídeo perquè és que tinc una connexió molt dolenta i així doncs, si senten la meva intervenció, em demano disculpes, perquè sé que no és la millor manera. Bé, doncs, en aquest sentit, nosaltres ja els hi avancem que evidentment votarem a favor d'aquesta proposta perquè, bé, pensem que tot és avançar i tot és d'alguna manera actualitzar la recollida de residus, però hem sentit a parlar de control, hem sentit a parlar de vigilància, de videovigilància, d'agents cívics, però ens ha faltat sentir a parlar de pagament per generació, d'avançar en el model de residus i el que creiem és que no podem tenir
un model de recollida de residus del segle XX quan ja estem ben entrat al segle XXI. Per tant, en aquest sentit, a nosaltres ens agradaria molt que aquestes proves pilot que sabem que s'han fet es comencessin a implementar. Ens agradaria molt que la Garrotxa, Olot, que és la capital, liderés aquesta recollida de residus i, per tant, això no està passant. Els municipis de la Garrotxa, d'alguna manera, van per davant de la ciutat d'Olot i el model que s'ha escollit, si és que és el contenidor tancat, el contenidor intel·ligent amb targeta, a nosaltres ens podria semblar bé, però també dir que el porta a porta no és una qüestió de països nòrdics. Vitòria o Porqueres no és un país nòrdic, estan aquí al costat, un a l'estat espanyol i l'altre doncs, a la demarcació de Girona. I així podríem fer una llista de municipis on el porta a porta funciona perfectament i de totes dimensions. Però bé, si la Garrotxa escull el tema de contenidors tancats amb targeta, a nosaltres ens sembla bé. El que no ens sembla bé és que Olot vagi al darrere de la comarca. Pensem que com a capital hauríem d'anar al davant de la comarca. Però bé, com que ara el que estem votant senzillament és doncs, aquesta modificació de l'ordenança, benvinguda sigui, és a favor del civisme. No crec que sigui una millora en el sistema de recollida de residus. Això va per un altre cantó, però bé, cal que la gent sigui cívica i és evident que tots ens van començar a acordar el cinturó de seguretat quan realment se'ns va sancionar per això. És trist que el civisme passi per la sanció, però en aquest cas nosaltres ens manifestem a favor de regular doncs, el tema de voluminosos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Sellabona, vol respondre? Sí, gràcies, senyor alcalde. Intentaré també doncs, donar resposta a diferents temes que han anat sortint. Evidentment, el senyor Riera posava èmfasi en la bona feina que es fa des del servei de recollida de voluminosos. Evidentment, molt bona feina, estic totalment d'acord. A més, li diré, a nosaltres ens agradaria poder dedicar molts més dies del servei que tenim contractat a recollides programades, que és el que a nosaltres ens agradaria, però malauradament a dia d'avui encara hem de mantenir diàriament una part d'aquest servei per fer front a tots aquests abocaments que es van generant de manera no controlada i no anunciada o no programada i que apareixen a la nostra ciutat. Tant de bo sigui aquest el camí perquè al darrere, evidentment, també hi ha un servei que el tenen davant unes persones i unes persones que també viuen amb molta angoixa el fet de que no puguin planificar en prou temps una feina tan important com poden ser aquestes recollides. Per tant, totalment d'acord. El que sí que no, també estic d'acord, evidentment, totalment d'acord, quan parlava de sensibilització, totalment d'acord amb una frase que ha dit on esmentava la corresponsabilitat. És evident que tots aquests residus no generen sols. Penso que tenim una obligació, que és cadascú de nosaltres sentint-nos responsables d'uns residus que em sembla que massa temps ens han sentit que no anàvem nosaltres, és a dir, que poder anàvem nosaltres el contingut que poder hi havia dins un envoltori, però no aquell envoltori, que no anàvem nosaltres, i sí, vam nosaltres, també vam nosaltres, també va, quan consumim també aquests residus que generem van amb nosaltres, són nostres i, per tant, també en som responsables i estic totalment d'acord a reforçar aquesta idea i a la sensibilització. El que sí que no estic del tot d'acord és amb el dir que no tenim un model. Sí que tenim un model. De fet, aquest plenari es va reafirmar amb un model que va expressar així mateix també el Consell Comarcal de la Garrotxa que apostava per aquest model del contenidor tancat, un model que ens agrada, sobretot, perquè és un pas més amb altres idees que han sortit sobre la taula. Abans la senyora Bernades també en feia esment, que era el pagament per generació. Aquest és un sistema que ens ho permet, que ens permet caminar en aquesta direcció. I estic d'acord, estic totalment d'acord que cal una revisió de quin és el sistema de cobrament. Té molt més sentit un sistema de cobrament per generació que no pas el que tenim a dia d'avui. Totalment d'acord. I simplement només, sí que per acabar, dues puntualitzacions. Per nosaltres tampoc es tracta de fer pagar més a la gent perquè sí, sinó es tracta de que qui la fa, la paga. Simplement, és a dir, estic segur que vostè, el senyor Riera, no tirarà voluminosos a la via pública, no ens deixaran dròmines a la via pública, per tant, no li vindrem a demanar ni un euro més de la seva butxaca. Però sí que pensem que en aquest sentit qui la fa, la paga. I, com a anècdota, només dir-li que la tortuga, a què fa esment vostè, ens hi vam acostar, és una tortuga de plàstic, és una tortuga de joguina, era una joguina que algú havia deixat en aquesta font, i la vam retirar, com evidentment l'estat que estava doncs, no era l'adequat. També l'informo que aquesta font s'ha pogut reparar avui, per tant s'ha posat en funcionament i està funcionant la font de la Camp de Mas en total normalitat, que tenia un problema de bombament d'aigua. Es va fer la neteja corresponent. El senyor Guix parlava d'una idea molt interessant, precisament una idea que, si no m'equivoco, fa dues setmanes ja vam estar explorant amb els tècnics, hem posat sobre la taula, em sembla una idea molt interessant. Hi ha ciutats que ho fan,
I em sembla que pot ser un incentiu més, un mes a posar a la llista, precisament perquè es faci un ús d'un equipament com pot ser la deixalleria comarcal. I per tant, té molt de sentit per mi, perquè aquesta conducta reverteix en una taxa que està estretament lligada precisament amb aquesta conducta. Per tant, em sembla del tot interessant i un camí a explorar. Simplement em sembla que no m'he deixat gaire res. Moltes gràcies, senyor Sellabona. Volen un torn de rèplica, senyor Riera? Dos incisos petits, Per un cantó, o sigui, jo en cap cas deia que no hi hagués model, sí que n'hi ha, de model. Simplement, en el moment que es va començar a parlar de contenidors tancats o porta a porta, més enllà de que nosaltres opinéssim un o l'altre, el fet és que actualment encara no s'han aplicat. Llavors, jo el que demanàvem era aquesta celeritat. Ens alegrem molt que parleu d'aquest canvi substancial a nivell de model i que entenem, el concepte de volum i el concepte de la qualitat són molt importants, són dos factors molt importants. I per l'altre cantó, senyor Josep Guix, vostè quan diu això de que el porta a porta comporta residus a altres cantons, això és una demagògia profunda. O que comporta residus, turisme d'escombraries, és que no hi hagi un model consensuat en aquesta comarca. Sigui porta a porta o sigui contenidors tancats, quan no hi hagi contenidors oberts, no hi haurà gent de Ridaura que anirà a llançar les escombraries a Olot. Els llançaran a casa seva. És aquest el problema. No és que el sistema... El problema no és el sistema. El problema és que no hi ha una totalitat del sistema. Quan la comarca en total tingui porta a porta, contenidors tancats, o el que vulgui tenir cada municipi decidit de forma consensuada o no consensuada, s'acabarà el turisme d'escombraries. I és evident, com molt bé deia la senyora Bernades, a Porqueres hi ha molts resultats, però és que hi ha molts resultats a Berga, a Celrà, a infinitat de municipis del nostre país. I és amb el porta a porta o és amb el model de contenidors tancats? Que jo opini un altre model, no qüestioni això. El que hem de qüestionar és que com a comarca encara no tenim una solució definitiva que és necessària avui, no demà, avui. I que ja ve d'ahir, d'abans d'ahir i fa temps. És això el que deia jo. Llavors, dir això de que el porta a porta comporta problemes a altres cantons, no. O que comporta problemes a altres cantons, és que hi ha municipis que han fet els deures i n'hi ha que no han fet els deures. Això és el problema. Senyor Guix, vol intervenir? Sí, les revolucions, en tot cas, no sé si realment en Besolut un porta a porta i els municipis de Sant Ferriol, que està al costat, Beuda, Meià, els alcaldes es queixen amb dades concretes, no és amb demagògia, que han augmentat molt el residu en els seus contenidors, són dades reals, i això vol dir que la gent de Besolut no fa bé porta a porta. És una constatació, no és perquè tingui un altre model. Els que no fan el porta a porta i porten les deixalles als contenidors dels municipis veïns. Això també farà que aquests municipis hauran de pagar més deixalles perquè entrarà més deixalles en el grup. En fi, en tot cas, una discussió que podem tenir vostè i jo el dia que vulgui, però penso que cal tocar de peus a terra i veure les coses. A Celrà també hi ha turisme de deixalles, etcètera. No, simplement que m'he deixat una cosa que en tot cas ja l'havíem comentat d'altres vegades en aquests plens, que també convindria això, aglutinar els contenidors, és a dir, que en el lloc on hi ha la recollida de muntar els contenidors, doncs que hi hagi també el de paper i el de vidre, perquè així és el que fem també és fomentar més el reciclatge. És a dir, si la gent ha d'anar més lluny a tirar el vidre o el paper, doncs no hi van i ho tiren en el contenidor com a tot. Per tant, ara, normalment, la majoria de llocs hi ha tres contenidors, el de matèria orgànica, el de residus, diguéssim, i la resta i el d'envasos, on calia també afegir-hi el de vidre i el de paper. I, en tot cas, eliminar algunes zones de contenidors que es podrien creure d'anar. D'acord? Gràcies. Senyor Sellabona. Gràcies, senyor alcalde. Només per acabar, simplement agrair totes les aportacions que han fet els portaveus, així com també el vot favorable a la proposta. Gràcies a tots. Bé, ara la portarem a votació, en tot cas. És una aprovació inicial. De fet, és una modificació de l'ordenança. Ja hem acabat parlant de model de recollida. Jo ja entenc que des dels grups de l'oposició, doncs, formi part de la seva feina, doncs, explicar que tot és horrorós i que tot es fa molt malament i que tot anem molt enrere. Jo només els hi voldria dir que comparin els percentatges de reciclatge del model que s'aplica a la Garrotxa, que és el mateix a la resta de la comarca que a Olot, amb els d'altres comarques, i veuran que no estem tan malament, perquè al final les coses sempre s'han de fer per comparació, i també amb una cosa que repetidament han dit vostès, que la resta de la comarca ja l'ha desplegat, que va per davant, etcètera, etcètera, doncs això, senzillament, no és així. És a dir, el que es van fer va ser unes proves pilots que va pagar l'Agència de Residus,
4 proves pilots amb un format diferent, ens va acabar arribant a la conclusió que la prova que es va aplicar a Argelaguer era la que va donar un millor resultat, que no era precisament la del porta a porta, ho sento molt, senyor Riera, vull dir, el model que vam decidir al Consell d'Alcaldes és un altre, que és aquest de model de contenidor tancat, i després doncs s'ha vist necessari que això que va funcionar en un municipi petit com és el d'Argelaguer, aplicar-ho i intentar-ho veure com funcionava en una ciutat gran com la nostra i, a més, en un carrer on es produïen doncs, diferents circumstàncies, comerç més gran, etc etc. I tot just era la setmana passada que teníem els resultats. I encara una altra cosa, vull recordar-los els plens de les ordenances fiscals, és a dir, aplicar tot aquest model que demanem, contenidors intel·ligents i tot plegat, això val milions d'euros i d'alguna manera s'ha de pagar. I s'apaga o pujant les escombraries o s'apaga permetent doncs, que hi hagi una major contribució ciutadana per poder comprar això, perquè és que, escoltin, el que no podem fer és viure de fum, perquè al final ja ho entenc, necessitem bicicarrils, necessitem nous contenidors, necessitem nous models de tot. Escoltin, això es necessiten diners per posar-ho en funcionament i això em porta doncs, que abans de la votació ja els hi anunciï la moció que tot seguit doncs, portarem a debat, que és que aquells pocs diners que tenim o que podríem destinar i que són de tots els olotins i de totes les olotines, doncs no ens els deixem fer servir. Vull dir que i aquí estem, aguantant una pandèmia, aguantant tota la que ens està caient a sobre i en circumstàncies i a vegades tenim debats que, deixin-m'ho dir, són una mica estèrils quan no van acompanyats d'accions concretes doncs, per obtenir aquests recursos que són necessaris per implementar-los. Però bé, dit això és una aprovació inicial, tindrem oportunitat de parlar-ne més endavant. Posem la proposta a votació. Vots a favor d'aquesta modificació de l'ordenança. Vots en contra. Abstencions. Doncs donaríem per aprovada inicialment aquesta modificació.